Atenció, escolteu. A veure. Heu de saber que Atenció. el Luca és com nosaltres, però té 8 anys. Padet, sí. Ui, massa. T'has passat. Ah, sí. Així de llargs porta els cabells, el Luca. Avui tallarem els cabells. No, m'agrada molt portar els cabells llargs. No, Luca, però és que si creixen una miqueta més semblaràs una nena. Tadam! Aquest sí una passada, aquests cabells, doncs. No hi soc. Jo vull ser una nena! Escolta! El Luca o la Luca? A tu t'agrada vestir-te com una nena, semblat a les nenes? Anar posat a perruca i semblat a les nenes? Sí o no? Sí o no? Va, que et puc No vull gelat! En quin moment de la història creieu que podríem anar si anem cap enrere? Perquè algú pogués fer alguna cosa diferent. Ella, al teu costat. Que la mare no em tallés els cabells. A veure, doncs no et tallo els cabells. En sèrio? Sí, pues que es m'imagino que es podria algú per parèixer una nena, però perquè li tinguin que canviar els pèls. Algú ha dit que l'Oleguer és com si pensés que els nens només poden ser nens Sí. i que les nenes només poden ser nens. Sabeu què penso? Que aquesta història va d'això. Va de per què algunes persones no estan deixant que el Luca faci el que vulgui o sigui com vulgui. Quin altre moment hem vist en què passava alguna cosa així? Oh my god. What the fuck?